1.200 nens i nenes de la comarca han participat a la trobada de casals d'estiu a Figueres. Aquesta és la 18a edició d'aquesta festa que ha començat amb una cercavila amb sortida des de la plaça del Gra. Encapçalada per la Tramuntacada, ha fet un recorregut per diferents carrers del centre. Aquest any s'ha volgut ambientar en l'estil musical funk i recrear l'estètica de finals dels anys 70. Hi han participat infants i monitors de diferents casals de la comarca: Avinyonet de Puigventós, Cantallops, Castelló d'Empúries, l'Armentera, l'Escala, la Jonquera, Espolla, Figueres, Fortià, Navata, Peralada, el Port de la Selva, Portbou, Roses, Sant Pere Pescador, Ventalló, Vila-sacra, Vilabertran, Vilafant, Vilamacolum i Vilamalla. La festa ha finalitzat a la plaça Catalunya amb l'actuació del grup Orelles de Xocolata, amb un repertori de versions de Stevie Wonder, Kool and the Gang, Jamiroquai o Bruno Mars, entre molts d'altres. Funky dels 70 i 80 i també de molt més actual.